5, 6, 7, 8. Girl, I know this must be you, 'cause it got hurry in this room. Rock, guardament. Enrere. Mitja volta i rock. 1, 2, 2 passes. Coaster. 1 quart. 3 quarts. I tap, tap. 1, 2, 3. A l'entrada. Enrere. Mitja volta, rock. 1, 2. 1, 2. 3 quarts. S'ajunta. S'ajunta. 1, 2, 3. 3 quarts. Mitja volta. I 1, 2, 3. Escenari. 3 quarts. Treta. 1, 2, 3. Endavant. Giro. I. Endavant. Mitja volta. I 1, 2. 2 passos. Coaster estern. Volto. 3 quarts. Escenari. 1, 2, 3, 4 i 5. You know it drives me crazy to be so far. Rock avant. Enrere. Mitja volta. Rock. Cha cha cha. Pas, pas. Coaster estern. 4 3 quarts. Xatxa dreta. I 1, 2, 3. 3 quarts. Entrada. Endavant. Enrere. Mitja volta. Això és el que us deia de la volta, que es pot fer aquí. 1 quart. Volta. Xatxa dreta. Vinga, seguim sense volta. 1, 2. Rock esquerra. Cor davant. Enrere. Rock, mitja volta. Sense volta, 2 passos. Coaster. 1 quart. 3 quarts. Dreta. Xatxa. 1, 2, 3, 4 i 5. Escenari. Xa-xa, 1, 2, pas, tengo. Enrere, pas, pas. 4, xa-xa-xa. 1, 2, xa-xa-xa. 1, 2, xa-xa-xa. Final. Lips so close, 32 temps, rima de xatxa country, comencem amb 1, 2, 3, xatxa-xa, pas a la dreta, roca davant, pas, 2, 3, xatxa esquerra, un roca davant i marquem 3 quarts de volta amb un xa-xa-xa. Quedem col·locats aquí, roca a l'esquerra, 1, 2 i un xatxa endavant i 1, 2 i un xatxa enrere. Fins aquí. 3 quarts i ja endavant. 7, 8, pas, 2, 3, xa, xa, xa. Un roc endavant i un xa, xa, xa. Un roc a l'esquerra i un xa, xa, xa. I un roc endavant i un xa, xa, xa. El peu esquerre, fem mitja volta, endavant, un roc. Un roc endavant, tornem enrere i un altre xa, xa, enrere. Farem això, fem el rock davant i els 3 quarts, rock, step, 3 quarts, rock, l'esquerra, xa-xa endavant, rock davant, xa-xa enrere, rock davant i xa-xa enrere. Sí? Fins aquí? 7, 8, step, 2, 3, xa-xa-xa, 1, 2, xa-xa-xa, 1, 2, xa-xa-xa, i 1, 2, xa-xa-xa, i 1, 2, xa-xa-xa. Pas, pas, coaster step. Quan fem el rock girant, el peu dret el deixem quiet, clavat i sense moure'l. Xa-xa-xa, el rock el marquem a l'esquerra, tornem sobre el dret i el xa-xa enrere. Sí? 2 passos i un coaster step. 7, 8, pas, davant, darrere, xa-xa-xa, rock 3 quarts.
Rock a l'esquerra, xatxa endavant. Rock, xatxa enrere. Mitja volta, rock sobre l'esquerra, tornem al dret, xatxa enrere. Xatxa dos passos, coaster step, pas quart de volta, xatxa per davant. I aquí marquem tres quarts de volta cap a l'esquerra en dos passos, un pas i un pas i un últim xatxa cap a la dreta. Aquí és el número 1, tornem a començar el ball. Hem fet els 32 temps. Hi ha dos giros de tres quarts en tot el ball, el primer i l'últim. Fem 7, 8, pas, 2, 3, xa, xa, xa. Rock, van, xa, xa, tres quarts. Rock a l'esquerra, xa, xa, endavant. Rock a davant, xa, xa, enrere. Rock a davant, xa, xa, enrere. Pas, pas, coaster step. Un quart, xa, xa, per davant. Dos passos, tres quarts. Un, dos, xa, xa, a la dreta. Rock. I hem començat el ball de nou. Comencem-lo aquí. 7, 8, dreta, rock, pas, xa, xa, xa. Tres quarts i a l'entrada. Rock a l'esquerra i per davant. Vinga, rock, enrere. Mitja volta i rock a davant. I un, dos, xa, xa, dos passos. Un, dos, coaster. A la dreta, xa, xa, per davant. Marquem tres quarts i xa, xa, a la dreta. Xa, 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 a l'esquerra. Rock a davant, tres quarts. Un, dos, tres quarts. Rock a l'esquerra, xa, xa, endavant. Enrere. Mitja volta, rock i un, dos, xa, xa, xa. Pas, pas, coaster, step, escenari. Tres quarts, xa, xa, dreta. Xa, xa, un, dos, tres, quatre i cinc. Tres quarts, escenari. Xa, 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 rock, step, xa, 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 rock, enrere. Mitja volta, rock i enrere. Dos passos, coaster, step. A la dreta, girem i tres quarts i escenari. Un, dos, xa, xa, un. 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, xa, xa, 1, 2, 3, vinga, dues més, xa, xa, 3 quarts, cap a l'entrada, endavant, anem enrere, xa-xa, rock, giro, xa-xa-xa, dos passos, coaster step, quart de volta, xa-xa, giro tres quarts, a la dreta, un i dos, rock, xa-xa, tres quarts a la dreta, rock, endavant, i un, dos, xa-xa-xa, i un, dos, xa-xa-xa, i un, dos, coaster step, i un, dos, xa-xa-xa, i un, dos, xa-xa, dret. Vale.